Ai, ens pensàvem que era un lladret. I era un espia. Treballava per la França. Buscaven un anarquista que havia passat la frontera disfressat de pastor. I sembla que aquest anarquista havia vingut a Barcelona a fer un atemptat. Per això el Saboner vigilava. És a dir, em vigilava. Apa, vinga! Deixa-la que s'expliqui. Què vol dir, apa, vinga? Jo tinc dispesers. I sembla que aquest anarquista era aquell home que vaig tenir 15 dies i que vaig treure punta en blanc perquè m'escopia les cortines. Per això el Saboner venia tan sovint. Et podia haver assassinat. Oh, s'hauràs tingut que t'empastifés les cortines? Si no, encara s'arrossegaria per aquí i t'haurien agafat a tu i tot. Què és aquesta noia? No se la veu. Està molt enfeinada la seva cambra. S'ha fet unes cortines noves i les està penjant. També s'ha fet un cobrellit. Jo em pensava que es tornava boja d'alegria. Va, vinga, brindem. Visca el Saboner! Visca l'anarquista! Visca el senyor Xica! Visca la vida! Visca!